Agustí Forner, veiem que continua nevant i la neu arriba ja al metre. Doncs sí, realment la vida quotidiana s'està fent molt difícil aquí a Prades. Com podeu veure, al mig de la plaça, i és una de les zones més trepitjades del poble, hi ha 1 metre de neu, però és que als afores es diuen que hi ha entre metre i més de metre 10. Podeu veure com l'Ajuntament està fent el capot, amb màquines com aquella que tenim al meu darrere, està intentant obrir pas pels carrers més principals del municipi. Màquines només municipals. Això fa que el poble estiguin força empipats. Empipats per dues coses, perquè, primera, si hi ha una emergència ho tenen realment malament, i segona, perquè diuen que sempre que neva ells sempre són els últims. Primer, les màquines de treure neu sempre van a les cotes de pobles més baixos. Aquests pobles que estem aquí lluny una mica de la civilització, on hi ha més població, doncs estem acostumats a que som els últims una mica a estar assistits, no? I bueno, el que veiem és això, que hi ha 60 centímetres, 70 centímetres de neu a la carretera i no es pot sortir d'aquí. Si ara passa alguna cosa, ho tens una mica fotut per marxar d'aquí. Jo soc més jove i això, una nevada així jo no l'havia vist mai a la vida. Però bueno, coses que sents i això sí, que per marxar ara malament del tot. Diuen els més vells que des de l'any 96 no nevava amb aquesta intensitat a Prades. Prades està aïllat, però hi ha molts altres pobles del Camp de Tarragona que també estan aïllats. Hi ha molts problemes amb el subministrament elèctric. Al Priorat hi ha 11 pobles sense electre i hi ha moltes carreteres, evidentment, afectades i la mobilitat és complicada i perillosa. I a més, hi ha hagut una incidència important també en la xarxa de ferrocarril. A l'estació de Marçà ha quedat aturat un tren i els bombers han hagut de rescatar 33 passatgers. Ara mateix han anat al bar de l'estació de Marçà, això sí, sans i estalvis. Però de moment aquí a Prades és un dels pobles aïllats i sembla que n'hi ha per moltes i moltes hores.